Hi guys, my name is Mark and I will be your English teacher. I've put together this English course for fellow police officers to learn and speak English fluently. Molt bones a tots, em dic Marc i seré el vostre professor d'anglès en aquest curs que he muntat en col·laboració amb Bigup i del que es tracta és que tenim 4 objectius. Bàsicament el primer és que si heu aprovat les OPOs i us incorporeu a l'Escola de Policia ara al gener, que pugueu aprovar la unitat formativa d'anglès que hi ha a l'ISPC. Si encara no heu aprovat i esteu opositant, doncs un objectiu del curs és que pugueu afrontar amb èxit les proves d'idiomes de les diferents oposicions i també que aprengueu anglès perquè us pugui meritar en el concurs de moltes OPOs de PL, sobretot en molts municipis. Com a últim objectiu, evidentment, doncs, que us pugueu comunicar amb gent estrangera, amb turistes, amb gent de fora, a peu de carrer durant el vostre patrullatge ordinari. Com us dic, us acompanyaré jo personalment al llarg de tot el curs. Teniu al campus virtual moltíssims exercicis molt variats, molt interessants. Teniu lectures, vídeos, activitats de speaking, fòrums de col·laboració perquè pugueu debatre i parlar amb els companys. Teniu activitats autoavaluables, tipus test, fitxes, moltíssimes coses. Estic segur que us encantarà, que aprendreu moltíssim i us animo a tots que entreu a la pàgina de iopos.es/tienda i que us feu amb el curs. És un sol pagament i us acompanyaré al llarg de 15 unitats que us seran molt, molt, molt útils, val? Us espero allà. Molt bones festes, Merry Christmas, Happy New Year. Ens veiem al campus.